Som asiàtics i el dub és essencial a la nostra música. És el punt de partida. Com a col·lectiu, defensem una escola taller per a joves asiàtics anomenada Community Music. De fet, el grup va néixer com a extensió d'aquest taller. Bàsicament, intentem acostar la tecnologia musical a nois que no tenen recursos per poder enregistrar els seus treballs. Donem llibertat de creació a tothom. La majoria de música i cinema que es fa al Regne Unit és molt tou, molt sentimental, per poder-ho vendre a Amèrica. No tens la sensació de veure res autèntic. Penseu en Lock and Stock i Snatch. Es van fer desenes de pel·lis de gàngsters que eren simples fotocòpies. Nosaltres vam preferir involucrar-nos en un documental sobre les bandes juvenils de l'East End, relacionades amb l'heroïna i la violència. S'ha projectat en discoteques perquè els nois vegin què passa al seu voltant. Enemic de l'enemic, el títol del nou disc que es refereix a la confusió, de com ens manipulen amb la noció d'enemic. Saddam Hussein era un amic als anys 80 i Bin Laden era aliat dels Estats Units i ara tots dos són enemics públics, o això ens volen fer creure. A mi, però, m'agrada pensar que la consciència col·lectiva s'ha despertat. L'ambient bèl·lic provoca que la gent es faci preguntes. Ja no confiem en el que ens diuen els polítics i en el que veiem a les notícies. Busquem vies alternatives de comunicació. I la música és vital per comunicar-nos. Hem de tenir la ment oberta perquè és un treball sense fi.